Lo Sindicat, un espai informatiu on aprofundirem sobre l'àrea de desenvolupament social i econòmic de l'Ajuntament d'Amposta. Parlarem sobre els serveis que s'ofereixen des de l'àrea, orientació i acompanyament a les persones en recerca de feina i millora d'ocupabilitat, borsa de treball, formació professional, Amposta Empresa, emprenedoria i autoocupació, Fab Lab, economia social, nous projectes de desenvolupament local i tots els recursos que es poden oferir a la ciutadania. Benvinguts a Lo Sindicat. Doncs una setmana més, espai Lo Sindicat aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio des de l'àrea de polítiques d'ocupació. Avui ens acompanya Sandra Liau per parlar del programa Treball i Formació. Què tal, Sandra? Bon dia. Com estàs? Hola, bon dia. Sí, avui parlarem una mica sobre el programa Treball i Formació i en concret sobre aquestes 12 persones que es van incorporar a l'Ajuntament d'Amposta el passat 30 de maig. A quin col·lectiu està destinat aquest programa? Este programa, ara actualment en aquestes persones, estava adreçat a persones de 52 anys o més que estaven en situació d'atur, persones que estaven cobrant la renda garantida i, per últim, persones que estaven aturades de llarga durada. Molt bé, aquest seria el col·lectiu al que va dirigit aquest programa. I quines places han ocupat aquestes 12 persones de les que ens parlaves a l'Ajuntament d'Amposta? En quines àrees les podem trobar? Bueno, 8 de les 12 persones ocupen un lloc de treball d'auxiliar d'informació, donant suport a àrees de l'Ajuntament, com ara, per exemple, Cultura i Festes, en la qual podeu trobar Verònica. I altres persones ocupen un lloc de treball com auxiliars de pintura, electricitat o PO d'obra, a l'àrea de serveis municipals. Clar, però quin és l'objectiu de que l'Ajuntament faci aquests plans i en aquesta ocasió hagi contractat a 12 persones? Bueno, l'objectiu és clar. L'objectiu és empoderar-les, formar-les i reinserir-les al món laboral. Penseu que partim d'una base que són persones en les quals algunes fa molt de temps que estan a l'atur i estan com una mica desconnectades del món laboral. Per tant, la finalitat d'aquesta experiència és aconseguir empoderar-les de nou com a persones treballadores, motivar-les i formar-les en un lloc de treball o unes tasques concretes per a que, un cop finalitzat este contracte de treball en l'Ajuntament, puguen continuar el seu procés d'ocupació en el mercat de treball. Molt bé, clar, hi haurà persones que estiran escoltant que hi ha aquest programa que es diu de treball i formació i deuen pensar, mira, doncs això a mi me podria anar bé, però com m'hi poso en contacte? Quines són les condicions que he de tindre, que... el que demanen per tal de poder formar part? Bueno, normalment van sortint convocatòries, la convocatòria d'enguany doncs, evidentment ja està coberta, però si la gent vol saber més informació sobre aquest programa i sobre les següents convocatòries, doncs mos pot visitar l'edifici Lo Sindicat, a l'Avinguda La Ràpita, o trucant simplement a l'àrea de desenvolupament social i econòmic al 977 70 40 27. Molt bé, i van funcionant aquests programes, la gent s'hi sent a gust? La veritat és que molt, com a experiència personal, jo considero que és un programa que ajuda molt a les persones a trobar-se de nou al món laboral, no? Este món que està ben una mica desconnectats, les empodera molt i els fa una mica creure seu que són vàlides i que poden ocupar un lloc de treball d'aquestes característiques. Recordem a quin col·lectiu va dirigit i què és el que han de fer per incorporar-se en aquest programa de treball i formació. Sí, aquesta convocatòria estava dirigida a persones de 52 anys o més. De més de 52 anys. De més de 52 anys, persones que estaven cobrant la renda garantida i persones aturades de llarga durada. Com vam explicar ja l'última vegada que van vindre, aquestes persones haurien de complir uns requisits que els marca en aquest cas lo SOC. Lo SOC és el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, que és l'entitat que subvenciona aquests 12 contractes de treball a jornada completa i en una temporalitat d'un any. Perquè, en principi, aquestes persones han d'estar apuntades al SOC o no? Sí, han d'estar apuntades al SOC com a demandants d'ocupació. No ocupats. Fantàstic. Alguna cosa més que vulguis afegir respecte a aquest programa de treball i formació que avui ens ha portat el sindicat? En principi, això. Si necessiteu més informació, podeu trucar o també enviar-nos un correu electrònic a ocupació@amposta.cat. Molt bé, i respon la gent a les
les crides que fa el departament? I tant. Vam tindre una participació als processos de selecció de més de 150 persones. Més de 150 apuntades. Persones? I quantes places teníeu? 12? 12. Déu-n'hi-do, eh? 12 places. Déu-n'hi-do. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, Sandra, i explicar-nos aquest programa de treball i formació en el que en aquesta ocasió 12 persones s'han incorporat a treballar en diferents departaments de l'Ajuntament i que suposo que hi haurà més edicions, no, d'aquest programa. Segur que sí, esperem que sí. Gràcies, feliç jornada. Moltes gràcies. Adéu-siau, adéu. Adéu.